bona nit, benvinguts. Bueno, dic bona nit perquè és de nit. Crec que això potser ja s'ha discutit en algun episodi. Benvinguts a l'Epitafi, soc en Norbert Palazón i aquest episodi parlo amb l'Albert Castanyer, que és un amic meu des de que érem ben petits, des de que primer d'ESO, de fet. I és un episodi una mica diferent perquè crec que... Ja ho veureu. És estrany parlar amb la gent que o sigui, crec que he tingut diversa gent ja, o sigui, hi ha hagut la Mariona, hi ha hagut l'Atzar, hi ha hagut en Berto, com gent del meu entorn que a mi sempre no tinc problemes parlant amb ells, però de cop posant-hi una càmera és com buah, què ha passat aquí? No, què ha passat no és broma, està molt bé el país, però havia de dir alguna cosa i això és el que he de dir, però no, de veritat és que sempre agraït i de poder parlar d'aquestes coses amb els meus amics i d'aquells els hi vingui de gust fer-ho, no, també. Aquesta entradeta podria no haver existit, però bueno, al final és un minut, així que tampoc ens posarem llepafils, no? Que gaudiu de la conversa. No ho sé. Sempre he pensat que moriria jove, no he tingut massa esperances de viure. És a dir, no m'imagino a mi mateix amb 75 anys. És relatiu, el de morir jove. En plan, amb la meva mare ara es mor gent de 60 anys i diu no, s'ha mort jove. O amb 72, saps? Això és veritat. Es mor gent a la residència de la meva àvia i la meva mare és com no, s'ha mort jove, en tenia 81. I és com, exacte, és aquella feta... Però si eres super jove i tenies 60 i pico, que ets molt jove per morir, però no tan jove. O sigui, que pots durar molts anys i podràs seguir dient que has morit Has morit jove. He morido joven, tio. O sigui que la joventut és relatiu. Crec que també estem en un moment on ens plantegem molt si som joves o no som joves. Estem perdent el carnet. Ara som adults ja, Norbert. Jo crec que hauríem d'anar-ho acceptant. Vull dir, un dissabte a la tarda estem gravant un podcast. Sí? Sí, tio, abans estaríem anant, no sé, a la Bolera. Bueno, o estaríem borratxos des de les 12 al migdia, que aquesta és l'altra que hem fet bastant. Jo crec que això és a partir dels 40, no? També, del migdia ja. Sí. Abans era també a la nit, no? Sí. Ara estaríem fent una migdiada perquè hauríem sortit el divendres. Ens estaríem preparant pel dissabte. I qui fa mirona avui, no? No sé. Sí, o sigui, tu creus que ja no som joves? Què creus que marca l'edat adulta? És a dir, clar, evidentment, com vas avançant, passes, ara miro enrere i no érem joves, érem nens, no? També, i... Som joves? Sí, som adults joves. I quan tinguem 40 anys serem 40 joves. I quan tinguem 50 serem 50 joves. Saps? Vull dir... Viejovenes. És una manera de veure la vida també, no? Si ets jove o no ets jove. Sí, bueno, és que és el que deia abans amb això de la mort, de morir jove i de l'edat i tal, sinó jo crec que tu sempre et veus com una persona jove, per això ens fa tanta ràbia com... A mi ara veig xavals que em diuen és que he nascut el 2005 i penso, això és possible, saps? Sí. Bueno, sí. No ho sé, tinc la sensació que... Però no són joves, aquests són nens. Ja. Sí, no? També tinc la sensació que és molt... Tenir 30 anys i queixar-te de ser adult és com molt pedant per la gent que té... Hòstia, però tu et queixes de ser adult? Bueno, la vida adulta. Jo em queixo molt de la vida adulta en general, de tota la rutina que hem adquirit, de tot lo... Saps? Jo estic de puta mare, no? Sent adult, no? Sí, bueno, jo depèn del que sigui, en plan, m'agrada molt la meva vida ara mateix, però sí que penso que ja no hi ha el mateix grau de diversió que fa tants anys o... Però és una diversió més prolongada, no és tan intensa, no? És com un orgasme de porc, no? Són 30 minuts de diversió. Exacte, tio, és a dir, abans el dissabte molava molt perquè sorties de nit, però ara el dissabte mola perquè, tio, t'aixeques, et fas una torradeta amb pernil, no? I vius tranquil, i vius bé, i és com menys intens, però més prolongat, no? Bueno, valorar les petites coses, no? Que es diu aquesta frase que fa tant de ràbia. I això li recordo molt a la meva nòvia tant, també. El què? Valorar les coses petites, o les petites coses. Sí? És un xiste de polla? Sí. Sí. Està bé, que tothom valori el que té. Sí, ja no és les petites coses, és el que t'ha tocat i el que tens, i a vegades t'has de conformar amb coses grans i et tocarà un viatge a Indonèsia de puta mare i hi haurà dies que et tocarà anar a Montserrat i ho hauràs de valorar igualment. Tio, anar a Montserrat és de puta mare, tio. La moreneta original, no? Bueno, sí, o sigui, jo crec que està guai, m'agrada Montserrat. O sigui, crec que no valorem prou el que tenim a prou. Exacte. De fet, abans estàvem parlant que hem d'anar a Montserrat un dia, perquè és una cosa que val la pena veure. Mira, de fet, abans parlàvem de la relativitat de la joventut. També s'ha de relativitzar les coses que són boniques i bones, no? És a dir, cal la Indonèsia per veure una cosa que et canvia la vida o pots anar a Besalú? No? Clar, Besalú rarament et canviarà la vida. Per què? Indonèsia et pot canviar el trànsit intestinal, saps, almenys? Sí, però és a dir, Besalú està destinat a canviar la vida a un indonesi i
Jakarta està destinat a canviar-te la vida, tu que ets gironí? Sí, però perquè és això, no valores igual, no? Vull dir, en plan, no estic dient que sigui millor l'altre, dic que no valorem, Besalú a mi rarament em canviarà la vida. Tu per menjar bé has d'anar a un restaurant o a vegades Menjo molt vas bé a casa, tio. a casa... Mira, avui mama... hem menjat uns fideus a casa teu que han estat molt bé. I cremadillos també, s'ha de dir, però Però han estat bé i ha estat guai. ha estat xulo. Llavors, en aquest sentit, sí, Això ha passat abans de la diarrea, que consti. sí de la diarrea que tindré demà. Vale? O avui a la tarda. Sí, bueno, és igual, anava a fer alguna megameta, és igual. Seguim perquè ens atraparíem ens atraparíem en una cosa que ni li portaria a la gent, ni m'aportaria a mi, ni t'aportaria tu en aquesta conversa, i ja s'està allargant molt més del que s'hauria d'haver allargat. Vale. Per tant, faré com, canviem de tema. Vale. Ets religiós? Parlàvem d'anar a Montserrat. Ets religiós? Et consideres religiós? Em considero més supersticiós que religiós. Vale. Bueno, la superstició és un tipus... És una religió però que no entenc encara jo tampoc. Bueno, la superstició és com una religió que no t'aporta res bo, només coses dolentes. O sigui, és com que... Bueno. És una religió que et diu, estigues alerta, que et passaran coses que significaran coses. En canvi, la religió real el que et diu és tot tindrà sentit en algun moment. El diumenge t'ho explicaran i Sí. llavors t'hauràs de conformar amb el que t'han explicat. No? Exacte, la superstició és, mira, si fas això, potser passa això. La religió és com, no, si passa això és perquè has fet tot això. Exacte. I és culpa teva. És perquè tu majoritàriament. mereixes, no? Sí, exacte. Tu mereixes, tu t'has buscat. La culpa cristiana. Sí, millor ser supersticiós. Alguna superstició que o sigui, rotllo, sempre intento evitar passar per sota d'escales. Cada vegada que veig un tren demano un desig. Però això és una superstició que t'has inventat tu. Sí, però mola. Saps? Vull dir, un tren, sent de Banyoles, era algo bastant exòtic. El tren pinxo no compta, d'anar sobre rails. Que cuidado que a Espanya també estem molt acostumats a anar fora dels rails. Cuidado. Però cada vegada que veig un tren penso un desig per dintre, perquè fins ara era quelcom bastant exòtic de veure. Ara visc en un poble que té tren i demano molts desitjos, però sí, és una costum que tinc. Però clar, és un costum, ja no és una superstició. En plan, què diferencia perquè... el que tu creus? O sigui, una religió de que una persona cregui una cosa. Si tu t'inventes una superstició... Ja no hi ha esglésies de gent que mira trens i demana desitjos, però... Encara de moment no. Potser algun nen, un nen autista d'aquests que els agraden molt els trens... Saps? Quan es demostri que funciona... Clar. Bueno, tampoc s'ha demostrat mai que Jesús fos un profeta i mira, també tenia esglésies, no? Sí. Sí, clar, jo crec que és que aglomeris suficient gent al teu voltant que tingui ganes de creure que si passa un tren i demanes un desig... Quan hem vist un tren avui has demanat el desig que t'he dit? No, tio, però jo perquè intento no demanar desitjos, perquè intento no desitjar perquè això porta a la decepció, saps? Hosti, ets molt catòlic, eh? Sí. És a dir, tu et fueteges abans de pecar, no? També? Sí. Demanes perdó d'antemano. Sí, no ho sé, és com una cosa. Aquest any he celebrat el meu cumple 5 vegades. I tothom, has de demanar un desig a les espelmes, no sé què. Jo com, doncs que no tinc res a desitjar, tio, no sé què vull. Que s'apaguin. Sí, que em deixin en pau i vull anar a dormir, tio. No? Però Tinc 30 anys ja, no? L'Imanol, un col·lega, sempre ens deia que el seu avi, quan s'acabava el sopar i tal a casa seu i estava fins a la polla que la família estigués a casa, deia bueno, yo me voy que esta gente quiere ir a dormir. I l'avi se n'anava al llit. Pues una mica el mateix. No ho sé, tema desitjos, és que no sé què desitjar, o sigui, no sé què vull, crec que és una cosa que m'ha passat molt tota la vida, puc assolir el que vull i no tinc com grans desitjos o... Però és que tampoc cal que sigui un desig gran, no? No, però les coses ja acaben passant o cauen pel seu propi pes. Tot va fent. Saps? No crec que sigui tant com cristià o de no em mereixo, sinó de, bueno, les coses ja acaben, el que hagi de ser serà. Saps? Que és molt derrotista o molt poc derrotista alhora. No? Tampoc, tio, és alea iacta est. Si li poses una frase en llatí també queda més xulo. Exacte. Sí, no ho sé, o sigui, no sé si tu tens aquest pensament, però bueno, plan, no cal... Sí, òbviament t'has d'esforçar per les coses i tal, però ja acabarà arribant tot a poc i anar fent. No ho he de desitjar amb totes les meves forces perquè passi, ho he de treballar, saps? És a dir, tu pots tenir un objectiu, és a dir... Jo m'he plantejat tota la vida els objectius com si estàs nedant a un riu. Tu pots calcular més o menys fins on pots sortir del riu, no? Calcules i dius, mira, allà intentaré sortir, però la corrent et porta una mica cap aquí, una mica cap allà, i més o menys tu ets amo de cap on vols anar a sortir, no? Però la vida et porta cap a un costat o cap a l'altre, no? Sí. Creus en les mogudes d'autoajuda? És com tot, hi ha moments que t'ajuden i moments que no. És a dir, tu creus que l'alcohol et pot ajudar? Depèn del que vulguis, si el que busques és emborratxar-te, sí. Pues hi ha gent que també busca això, no? L'autoajuda pot ser una mica una borratxera de consciència emocional i de dir jo sóc l'amo del meu futur, del meu destí, i també et pot ajudar, evidentment. Jo sí que hi crec en l'autoajuda. És que parlaves i pensava, tio, podries escriure un llibre d'autoajuda, i he pensat,
És el que dèiem abans del tren, també, en plan... Tinc un col·lega que escriu llibres per encàrrec, Clar, o sigui, tinc un llibre... Sí, fer un llibre d'autoajuda és tu fer un llibre i tenir l'ego suficient per dir aquest... Això és cert. Això és cert i funcionarà perquè ho he dit jo i ja està, saps? Ja. Hauria de posar-me un títol de doctor davant o canviar-me el cognom per un alemany o No anglès. series la primera persona que es posa un títol de doctor davant sense Yes, ser-ho. Yes, sir. No? Sí, i tant. Bueno, és el fake it till you make it, però clar, amb un doctor crec que no funciona així, no és com... Poder no, vaig tio, poder mates moltes persones abans que no sàpigues que s'ha de recetar un paracetamol per tot. No sé. Bueno, no ho sé, és que ara m'estic llegint com aquest llibre, bueno, un llibre de la medicina i tal, i deia, i era com, parla sobre com enganyaven els metges per receptar medicaments i la indústria mèdica perquè els metges receptessin els medicaments que volien. I la defensa del tio tota l'estona, del jefazo màxim que estafava, que els deia als metges heu de fer això, era com, jo sé que sou suficientment intel·ligents perquè si jo us estigués enganyant amb la meva publicitat, vull dir, teniu una carrera. No sou tan tontos perquè us enganyi. Jo si us ho recepto, si vosaltres ho feu i ho recepteu, clar, era la trampa del tio de que deia, vull dir, tenim doctors boníssims. Llavors, jo no estic enganyant a ningú perquè són prou intel·ligents per adonar-se'n. També. Llavors, no ho sé, potser si tu et recepten un paracetamol per un càncer... Tu t'ho creuràs perquè dius, tio, aquest tio és un doctor. Exacte. No? Sí, sí. És una fal·làcia ad hominem, no? Es diu? Ad hominem, sí. No? Que... Filosofia. Però sí, que al final potser ens creiem moltes coses per el simple fet de... D'on venen, sí. No? Sí, els mitjans ens menteixen, ara de cop és un podcast negacionista, això. Uah, sí. Els que hem tret. Quina és la teoria conspiracionista que més et crida l'atenció? No que creguis o que tal, sinó que dius, uah, estaria guapíssim que això fos veritat, saps? Home, estaria guapíssim que hi hagués gent que decidís el futur de la humanitat, però com més gran em faig, veig que és més impossible i que és totalment una utopia i que a vegades poder fins i tot, tant de bo que la gent arribessin a acords, però és que és tot un caos i tot va fent i... Clar, però no creus que un grup, ara jugo una mica, no creus que un grup de 5 persones sí que es podria posar d'acord? En plan, les petroleres, sí, saps? Que són 7. Que es posessin d'acord, bueno, crec que són 7, no? O són molt poques. Que es posessin d'acord per dir, vale, pues això és com anirà al món... És molt poc xulo, tio. És a dir, cremarem més combustible. No, tio, que hi hagi algú que decideixi en plan, no sé, el 2045 hi haurà una guerra nuclear perquè va bé per l'economia de les meves 170 empreses, no ho sé. Mola pensar que som una partida de risc de gent molt rica. Uah, no, tio. No mola. No, és trist. És trist perquè després és molt poc de... O sigui, que decideixes molt poc cap on vas o... És a dir, una teoria conspiranoica que sí que podria arribar-me a creure és que, bueno, sí que hi ha més gent a darrere d'un estat que no només uns polítics que votes, evidentment. Que això és una realitat més que una teoria conspiranoica, evidentment. Rotllo lobbies i tot això? Sí, però... No estem parlant de reptilianos. No, reptilianos no, tio. Crec que, mira, abans ho deies, no? Tots dos tenim una carrera, poder no som tan tontos, no? Clar. Que evidentment sí que ho som, però crec que això no ho compro. No ho compro. Lo dels reptilianos. Lo dels reptilianos no hi compro. Lo dels lobbies sí. Els lobbies, evidentment. Sí, no ho sé. O sigui, el món funciona de maneres curioses a vegades. I no ho sé, no sé si un canvi de sistema això seguiria passant, saps? Jo què sé, anem cap a un model més comunista. I seguiria havent lobbies obrers. L'altre dia pensava, tio, quan s'està gravant això, ha passat tot el tema aquest d'Euroatlàndia, en Trump i aquestes coses, ho pensava, diu, ostres, comparaves Estats Units i Europa som més socialistes, no? Tenim un cap i sol, salvant totes les distàncies, no sé si m'escoltarà algú cubà, però sí que som bastant socialistes a Europa i crec que ens ha portat un estat del benestar increïble i tenim molt bona vida i per tant, per què no? Seguir avançant per aquest model? Sí, a tope. Visca el diner limitat, no? Sí, visca la sanitat pública. És que hi ha algú que estigui en contra de la sanitat pública? No entenc la gent. O de la sanitat privada. Bueno, sí, clar. Sí, però vull dir, tu com a ciutadà està de puta mare la sanitat pública, tio. No cardis. Sí, tota la gent que és com, no, la sanitat pública és una merda, no sé què, anem a la privada. Però és que tu t'imagines un dia, ara no sé, algo molt infantil, caus i et peles el genoll i has d'anar a l'hospital i no n'hi ha? No. Què vas, un curandero? Bueno, jo vaig caure pel carrer, em vaig trencar la tibia al peroné i m'ha sortit gratis. I pel carrer no, tio, per davant d'un desmai, no? Sí, bueno, o sigui, jo anava passejant per la sorra d'allà davant de l'estany de Banyoles i hi havia una bassa de fang i vaig caure, em vaig trencar la cama, això com a context, però jo anava caminant, o sigui, no estava fent res, no estava salvant el país, o sigui, no estava salvant gent d'un incendi, jo estava caminant, anava a fer una foto a la posta de sol perquè era molt maca i em vaig trencar la cama, saps? I vaig anar a un metge i em va dir, et curem.
No et preocupis, i no em van dir tonto en cap moment, ni se'n van enriure, saps? Clar, i si no hi hagués una sanitat pública, què voldria dir? Que tu no caminaries per poder trencar-te. Sí. És a dir, no caminaries i no faries fotos a les postes de sol. Que trist, no? Sí. Home, tenim una sanitat pública que funciona bé, és d'agrair. És d'agrair. És d'agrair, És home. d'agrair, és d'agrair. És d'agrair. Perquè també... Gràcies, Pedro Sánchez. Sí. Moltes vegades donem per suposat coses que no ho són tan suposades. Vull dir, Sí. si tires 100 anys enrere segurament això no era com ara. O canvies de país, te'n vas uns quilòmetres més amunt o més avall i no ho tenen tampoc. I s'ha de valorar les coses que tenim, s'ha d'estar agraït per lo que tenim. Sí, tu has vist bastant de món. Una mica, algo. O sigui, tu has viatjat, o sigui, per context, l'Albert ha treballat durant molts anys, treballa en una empresa que ha anat instal·lant màquines arreu de tot el món i ha viatjat, has estat als 5 continents. Sí. Llavors, tu has vist moltes maneres de viure i, o sigui, moltes societats diferents o moltes maneres d'ordenar la societat de manera diferent. I també moltes pors. I una d'elles també parlant amb això de la salut, no? I d'assegurances, i de cobrir la gent i tal. I tot es converteix amb el joc del diner, també, moltes vegades, amb això. Sí, que tu al final vols viure, però sembla, bueno, no sé, la sensació, com tu com a ciutadà el que vols és viure i poder tirar endavant i a vegades els diners t'impedeixen moltes coses. I aquí tenim la gran sort que els diners moltes coses no t'impedeixen. Gràcies a Déu, no? Tampoc, no? Sí. Gràcies a nosaltres. És un parlar, gràcies a Déu. Gràcies a nosaltres, no? Bueno, no, gràcies Pedro Sánchez. Gràcies no? Pedro Sánchez. Hòstia, sí. Home, no, tio, això ja és d'abans d'ell, no? Sí, no, clar. Però no ho sé, saps? Com aquesta sensació. Bueno, en fi... Quin t'agradaria que fos el teu epitafi? El meu epitafi? Jo crec que diria viu sense por perquè tu també acabaràs aquí. Vale. Bastant... Per què, com creus que et representa aquest epitafi o per què has triat aquest epitafi? Perquè penso que si vius amb por, primer, que no viuràs, i segon, que... Quin sentit té, no?, que tinguis el lliure àlbir i no l'executis. Ja, tio, però també viure sense por és com si el conill se n'anés cap a la boca del lleó. En plan, la por respon a una necessitat, saps? Va, poder donar per suposat el sentit comú, no? Però... Pot ser, tio. Vull dir, jo sóc molt tonto, llavors... No, clar, si a mi em dius viure sense por... Viure sense por seria fes el que tu creus que has de fer en aquell moment. Vale. Tu creus que el conill pensa que ha d'anar cap a la boca del llop? O... No, però potser el conill està allà com, chill, jo estic aquí i tal... A veure què hi ha cap allà? Crec que allà hi ha una herba que em farà al·lucinar. I de cop allà darrere allò com... Ara de cop això és una metàfora de la drogadicció, no? No, hòstia, no. Bueno, doncs viure sense por també podria ser explorar coses que tu pensis que poden ser perilloses per tu, però és que és més perillós, penso, morir sense haver fet el que tu volies fer, no? Bueno, no perillós, és... Jo estic disposat a sacrificar certes coses per... O sigui, a dir, vale, no he viscut aquesta experiència, però no necessito viure totes les experiències del món. No, però sí que les que tu et vinguin de gust et puguin fer feliç, no? Exacte, totalment. Vull dir, però crec que a vegades no és tant la por com la racionalitat o les conseqüències. És a dir, viure sense por, Norbert, no vol dir uah, ha baixat la protecció de la via, ara creu. Vale. No, viure sense por seria ostres, doncs tinc ganes de no sé, creuar els Pirineus a peu. No ho puc fer perquè la feina, perquè no sé què. Bueno, tio, tot es pot fer, no? Vale. No, això és una mala metàfora, aquí ho tallarem, això. No ho tallaré. Viure sense por podria ser... Viure sense por és fer el que tu vulguis. Ja... Uau, sí, saps què? Vull ser paracaigudista. No tinc diners per un paracaigudes, no? Però jo tinc por, tio, és una por que no puc evitar. Però mola més les coses amb por, no? No! Sí, no? A mi no m'agrada la por, tio. Tio, és créixer. Però també la por és això, és, no sé... O sigui, tio, parles de por com si fos una pel·li o un thriller. No, la por és a vegades la por al ridícul o la por a no en sortir-te'n i al final penso que és millor passar-hi per sobre, obliterar-ho i dir, deixa que la por passi a través teu i fes-ho. Clar, però jo no parlo... O sigui, jo la por no és tant la por de pel·li, sinó com la por com a insensatesa. En plan, la insensatesa... La ingenuïtat. Sí, com en plan, no pots viure tampoc sent ingenu. Has de saber que les coses tenen conseqüències i que poden passar coses... Evidentment, ja no tant... és a dir, cuidado, el meu epitafi no és drogueu-vos fins a morir-vos. Evidentment que no. Vale. No, perdó. És el que volia que diguessis, Albert, no, això. El meu epitafi no és fugiu de tot i feu el que vulgueu, sigueu unes ànimes lliures. També podeu fer-ho, podeu agafar com vulgueu, però seria una idea de dir, no deixis de fer coses per por que et pugui passar després dins del sentit comú que a vegades no es dona per pressuposar. Clar, jo he vist molta gent fer coses molt tontes, tio. Tots tenim internet ara. Sí. Ja que són gent que viuen sense por, tio.
Bueno, mira, són jaques, que els coneixes. Sí, clar. I són feliços, tio, tirant-se pilotes als ous. Sí, però tu estaries disposat a fer el que fos per la fama. No, és que jo no dic que la fama sigui un objectiu meu. No, per això, però dic que jaques sí, però se n'han mort dos, tio. O un, no. Ja, en però el seu objectiu més que la fama podés fotre animalades, no, també? Sí, exacte. Bueno, no ho sé. En fi, no ho sé. O sigui, m'agrada bastant el teu epitafi, crec que és bastant epitafi, bastant guapo. El valoro, jo crec que si anés a un cementiri i em trobés aquest epitafi, diria, aquí una persona ha viscut. I és un mirall també, no? De dir, et poso aquí davant, de que tu també vindràs cap aquí, i és una mica, mira't el rellotge i fes-ho i viu. Disfruta. No disfruta també, viu sense por, és a dir, viu. Vale. És que viure amb por és viure? Bueno, viure és viure. Sí, clar, també ho va dir un pollastre en una granja de pollastres, però... Ha viscut aquest pollastre. Sí, clar, ha existit, no? Ha existit. Però crec que viure com a persona té un altre significat que el que té la vida d'un pollastre, no? Bueno, tots els depèn de com respectes, tu miris. pollastres, però... O sigui, sí, ara em poso una mica d'advocat del diable, però viure en un sistema que t'oprimeix capitalista, al final ets el pollastre, en cert punt. L'únic que tens una mica més de llibertats, Clar, tens una mica més de sensació de llibertat, però al final la vida del pollastre i la nostra és la mateixa, la percepció que tens és la percepció que tens, no? No ho sé, No crec, tio, jo no acabaré en un matadero, acabaré en un cementiri amb un epitafi davant als peus, no? Sí. No sé com t'enterren, si amb els peus a davant o darrere. Tries. Ho pots triar, Sí. però un cop Pots ets triar viu, que et posin amb els peus i la cara endavant així. Tirant-te de cap, no? Fent ioga, tio. Si El saludo al sol, el saludo al sol. Fent ioga, gent que en plan, no, és que la meva posició favorita era el perro guerrero, saps? I com la família merda, ara hem de pagar 15 nínxols perquè el cabron vol estar enterrat dret, no? El iaio fa 15 anys que no fa ioga i tot i així ara vol que l'enterrem així aprofitant el rigor mortis, saps? Que es quedarà així. Bueno, en fi, com t'agradaria que et recordessin? Com per una persona que estima, potser, no? És a dir, una cosa que transcendeix és la marca que deixes a les persones, que no és que vulguis transcendir, sinó que és una marca que ve, que és conseqüència d'haver estimat o d'haver viscut amb una altra persona. I com t'agradaria, i com creus que et recordaran? Mort, no? No ho sé. No ho sé. Vale. És una bona pregunta, no ho sé. Espero que no sé. No és una cosa que et planteges? Una cosa és com t'agradaria i l'altra com, buah, potser, o sigui, no ho sé, saps? Com crec que em recordaran, no sé, espero que s'alineï amb el meu objectiu i que em recordin com una persona que ha estimat i que ha viscut i que s'ho ha passat bé i tampoc cal gaire més, no? Vull dir, tampoc inventarem l'electricitat ja. No, bueno. Per tant... Creus que queden coses per inventar? Oh, i tant. Què? Mira, si ho sapigués ho podria inventar jo. Clar. Però queden maneres, no sé, moltes coses queden per inventar. A mi em passa molt últimament que penso molt en plan, tio, és que tot el que fem nosaltres, en plan aquesta cadira on estem asseguts, ho ha inventat algú, aquest micro on estem parlant, ho ha inventat algú, en plan tot el que fem ho ha inventat algú i encara queden coses per inventar. Clar. O sigui, hi ha coses... Elon Musk ha inventat coses. Bueno, no, però vull dir... Ha pagat perquè s'inventin o també se'ls ha inventat, no ho sé. Sí, fins i tot el més tonto pot inventar coses. I sí. Jo sóc incapaç d'inventar-me una cosa. Un tonto es va inventar un ou amb un canuto, també, sí. Saps? Vull dir, I és frase de no saber... O sigui, aquest no sap fer l'ou amb un canuto, com si fos una cosa molt fàcil. I és molt complicat fer un ou amb un canuto. Jo no ho sé fer. Tampoc fumo, però... Ara comencem per practicar. Sí. No, però que sí, en plan, no ho sé, la penya s'inventa coses cada dia i tot i així hi ha gent que no sabem inventar coses, no som capaços d'inventar coses. Bueno, no sé, igual que tampoc sabria curar una persona. Però poder tampoc ho saps quan inventes una cosa. Yeah. Tu et cordes les sabates d'una manera especial, que ara mateix les portes descordades. Perquè no me les sé cordar. A la manera clàssica, perquè t'inventes d'una manera ràpida. Hi havia un senyor Messier Velcro que s'ho va inventar. Tomàs Velcro? No sé com es deia. Es deia Velcro de veritat? No. No ho crec. Estàs vacilant. Vale. Devia ser la marca, però... Pues s'ho va inventar ell, vull dir, al final t'inventes moltes coses al dia que ningú li ha posat un nom abans. Què t'agradaria que canviés del món abans de que et morissis? Podem tallar, no, l'espai mentre penso? Sí. M'agradaria... O sigui, no ho tallaré perquè
puc parlar jo d'entremig, de fet puc posar una publi, saps, de mentres. Estrella d'Am. No podem dir... Bueno, No estem a aquest nivell. Bueno, Estrella d'Am, la cervesa de tu i cada vegada de més gent. Ja barrejo, saps? Barrejo la caixa i Estrella d'Am, perquè Parlem? així són els dos dimonis, no? Tots allà junts. De cop tot, i no sé quin altre eslògan famós hi ha que pugui afegir. Estrella d'Am, la teva i cada dia la de més gent. Visca el Barça. Connecting People, sí. Visca Catalunya, que va junt. 3, la tríada catalana. Sí, ara estic pensant encara. Sí, pensa. Què voldria que canviés del món abans que jo morís, Sí, o sigui, perquè a mi és una cosa... M'agradaria que fos un món sense tantes pors. Mira, relacionat amb el teu epitafi. Sí, poder soc redundant, però al final és una mica... Poder també la conversa ha espiralat cap aquí. Clar. Però m'agradaria que fos un món sense tantes pors. Creus que la por és una cosa que t'aïlla o que et mou o que t'evita a tu? En alguns punts és una cosa que et fa moure, no? La por... No, a tu, parlo concretament a tu. Sí. No, però m'agradaria que... Aquest sentiment de no tenir por, m'agradaria que fos més extens. Perquè és una cosa que he hagut de treballar i que he hagut de pensar-hi de no tenir por a fer les coses. I t'agradaria, com aquest treball que has fet tu, que la resta del món... El fes també. El fes també. Com t'imagines un món amb gent sense por? És que clar, jo encara tinc la imatge abans de la insensatesa, en plan, a mi no m'ha canviat el cervell això. Norbert, un món sense por no vol dir un món sense passos de zebra, vale? Però m'imagino un món més canviant, més feliç, més ràpid i alhora, com seria, on les decisions tinguin menys pes, per dir-ho així, no? Perquè està permès equivocar-te. Sí, creus que seria més individual o més col·lectiu un món sense pors? Més col·lectiu, no? Perquè tothom seria conscient que hi ha errors, que hi ha fracassos, i que tothom ho veuria com quelcom normal i que t'ajudarien a sortir quan t'equivoquis, no? M'agrada bastant, tio. Doncs ja tindríem el podcast fet. Ja? Sí. Merci per venir. No, ja està, mira. Portem 30 minuts exactes. Si vols dir un últim missatge, què estàs fent per canviar això? Predicar amb l'exemple. Però és una cosa que tu, per exemple, jo què sé, la teva parella arriba a casa i t'explica coses i tu és com que l'animes... Aquest tio viu sense por, avui ha sortit sense vestir de casa. No. No, en plan, jo què sé, jo per exemple t'explico. No, bueno, és que, jo què sé, no és real, però em canvio de feina, no sé què. Saps? En plan, estic cagat, no sé què, com... Però és que viure sense por no vol dir que no tinguis por. Vale. Saps? És viure sense... que la por t'afecti a les teves decisions. És a dir, si tu no tinguessis por no series una persona. Ja, no? Clar, aquí és on volia anar jo. Sigues valent. No? Vale, no visquis sense por, supera les teves pors. Exacte. M'agrada. Viure sense gana no vol dir que no tinguis gana, vol dir que menges, no?